fue el único hombre de su familia que sobrevivió a la Primera Guerra Mundial y a la Revolución Bolchevique. Un sobreviviente extraordinario. Aquest és el passaport de Boris Skosirev. És la clau dels seus viatges per Europa i el document més important de la seva sorprenent història. Disfressat com a general francès, s'infiltra a la reunió per recopilar informació secreta. Boris va fer tot el possible per sortir-ne. El que fa Boris és extraordinari en comparació amb els altres presoners. Va tenir relació amb Natasha Garimova, la dona de Rodolfo Valentino. Se reunieron para aprovechar y tomar la cocaína y para tener relaciones sexuales, intercambios de parejas, estas cosas. Ella tenia només 30 anys i ell 70. Se lo llevó a la cama y ahí se quedó embarazada. Boris I de Andorra inicia su reinado. A veces llegaba a pegar a su compañera y cuando esto sucedía le hablaba en italiano. Por fin se va a aplicar la ley de vagos a un rei. Si alguna cosa no li podem reprochar a Boris era saber copsar, no?, als neguits de la població andorrana. Era un rey que estaba caído en desgracia. Soc la darrera cunyada de Boris Skosirev i aquesta va ser la seva història.